Avui us porto recomanacions de llibres asiàtics que m'han agradat. I començo per Ito Ogawa amb la seva Papereria Tsubaki, que té una ductilitat, una manera d'escriure meravellosa que a mi em sembla molt japonesa, no sé, com a mínim la meva impressió. Té una segona part, que és la República de la Felicitat, i que no trec aquí perquè el tinc deixat. La veritat és que m'agrada molt i és un llibre que tracta sobre les petites coses de la vida que s'han de valorar, que són positives, i com, per exemple, un acte com escriure una carta pot tenir una gran rellevància. Després passem al meu autor japonès preferit, que és el Satoshi Yahisawa, que és l'autor dels meus dies a la llibreria Morisaki, i la seva continuació, que és Amics i llibres a Himbocho. Què dir-vos en aquest cas? Doncs que és unes novel·les que m'encanten, o sigui, és una noia que la deixa el nòvio, està feta a caldo i decideix anar a la llibreria del seu tiet a passar uns dies i allà veurem com va refent la seva vida i el seu dia a dia. Recomanadíssims. Després tenim del mateix autor aquests contes, que són 3 contes als meus dies al Cafè Torunca, que passen tots a la mateixa cafeteria i en els quals anem veient quan els llegim que tot s'entrellaça encara que siguin històries diferents. I és molt xulo. Després, si algú busca una lectura que no sigui tan lleugera, una lectura que t'hagis de concentrar més, que vulguis esforçar-te una estoneta, doncs tenim Soc un gat de Natsume Soseki, que bàsicament ens posarem en el cervell d'aquest gat d'aquí per descobrir la vida dels seus amos i dels veïns. I per acabar us parlo de La tienda de los deseos, que és el llibre que m'estic llegint actualment, que l'he començat i té molt bona pinta, perquè imagineu-vos què pot passar quan tu vas a una botiga de dolços en què tenen com poders màgics cada cosa que et menges. Doncs ho descobriré perquè acabo de començar. Així que res, aquestes són les meves recomanacions asiàtiques. No sé si vosaltres teniu algunes més, us llegeixo.